Mai no som infinitament lluny d'aquells que odiem. Per la mateixa raó, mai no serem absolutament a prop d'aquells que estimem. A Sevilla. No hi ha ocells? Ni l'oficial atmosfèric per rebre'l. Tècnic en senyals marítims, venim a rellevar l'oficial. Em pot dir un pare? Tifus. És mort. Durant 12 mesos hauré de viure aquí, exiliat en solitud. Recordi, sota l'aigua mansa hi ha el pitjor corrent. S'hauria d'haver quedat al vaixell. L'oficial no va morir de tifus. El va deixar aquí tirat com a mi. És un assassinat. Què vol, conquerir-los? No, vull exterminar-los. No veig res. Ja prendrà el que ha de buscar. Són aquí!